L'escola Alberic i Cases, el passeig de la Boca de la Mina, el pavelló olímpic municipal o el polilleuger del Joan Rebull són alguns punts de la ciutat on es desenvolupa el Nadal multiesportiu. Jocs, desafiaments o esports són algunes de la vintena d'activitats que es realitzen i que van dirigides a un públic d'entre 4 i 16 anys. La impossibilitat de realitzar el parc de Nadal s'ha reemplaçat pel Nadal multiesportiu. Al final és una alternativa que hem creat nova aquest any, ja que el parc de Nadal creiem, i al final s'ha vist, no, que no podia ser possible. I bueno, al final és una alternativa, és una activitat nova que s'ha fet a la ciutat i es veurà, doncs, l'any que ve, a veure què és el que podem fer. Si podem fer el parc de Nadal normal, doncs el farem, i si no, doncs, seguirem fent alternatives al parc de Nadal. Els més petits gaudeixen de les diverses activitats que es realitzen al llarg del Nadal multiesportiu, que va començar el passat 27 de desembre i que s'allargarà fins al 4 de gener. Està divertit, els monitors són molt amables i fent activitats, doncs, ho passes bé en comptes d'estar-te a casa tot el dia. L'aranya peluda amb pilota, en partits petits amb dues persones. Hemos jugado a l'aranya con pelota, hay que conducir la pelota para poder pasar. También hemos hecho unas pelotas que cada uno tenía una pelota y los que no tenían pelota le tenías que quitar la pelota al otro, y si se la quitas, pues tú te llevas la pelota. Entonces el otro que no tenga pelota te la intenta quitar. Exceptuant pels dos primers dies de l'any, les inscripcions encara estan obertes i es poden realitzar a la web de Reus Esport i Lleure.